Geganters a punt. Gegants en l'aire. Comencem. Parella. Noies, 4, 2, 3, 4, a lloc. Nois, 6. 5, 6, a lloc. Noies, 4, i 1, 2, 3, volta i mitja, 2, 4, 6, 8, 10, en puesto, 2, mar i muntanya. Vinga, aquestes files. Vinga, som-hi, ben oberts, ben oberts. Fora, som-hi. Fora. Tot encarats, ja.
gràcies.